Hola, sóc la Cristina Català, us porto una sessió de ioga, by Cube, ioga a casa. Jo faré, podeu utilitzar una esterilla, jo aniré descalça, però si no teniu esterilla podeu fer-ho amb sabates, estarem tota l'estona drets. Vale, doncs comencem. Ves deixant els peus paral·lels a la plana de la teva cadera, ves afluixant els braços al costat del cos, ves allargant la columna, pots tancar els ulls, a deixar la mirada relaxada. Perfecte, ves repartint el pes del cos als teus peus. Fem 3 respiracions plenes, inspira pel nas, omple pulmons. I buida per la boca, fes-ne 2 més, inspira. Una, inspira. Perfecte. Posa les mans a damunt del cos i observa la respiració lliure. Ves observant una miqueta més des de dins cap a fora. Col·loca't més bé en el teu cos. Respira còmode. Perfecte. I ves deixant caure braços al costat del cos. Comencem a portar una miqueta el pes del cos cap a les puntes i de les puntes als talons. És aquest moviment suau. Bé? Hem de connectar una miqueta més amb el teu centre, observant la musculatura que se t'activa quan fas aquest moviment. I ara cap a un costat i cap a l'altre. Perfecte, pots dibuixar algun cercle. Vale. Anem passant la cama dreta per davant de l'esquerra, deixa les 2 plantes dels peus ben posades i el braç dret també, el mateix que la cama, doncs se'n va. Amb un inspira, creix aquí i expira, cau cap al costat, fluixa espatlla, mirada al sostre, torna, inspira, expira, inspira, expira, queda't aquí, respira 3, 2, porta el braç per davant i deixa't caure. Si és massa per tu estar amb les cames creuades, descreu-les i deixa els peus junts, deixa caure el cap i respira aquí. Perfecte, i ara sí, si vols, descreua't, deixa els peus paral·lels i vèrtebra per vèrtebra, recupera la postura. Molt bé, anem posant el peu esquerre per davant, plantes dels peus a terra, inspira, creix amb el braç esquerre, expira, inspira, creix, expira, creix, queda't aquí amb la figura, respira, estem estirant cintura, costelles, sota l'aixella, el pit, omple pulmons sense pressa, perfecte, i deixa't caure, endavant, deixa caure el braç, dibuixa un cercle, deixa caure el cap, respira aquí. Molt bé, ves desfent els peus, vèrtebra per vèrtebra, recupera la postura. Molt bé, amb els braços ves creixent endavant, ves deixant la mirada en un punt i puja damunt de les puntes i creix aquí.
Perfecte, i baixa. Inspira, creix. Expira, baixa. Una més, queda't allargant el cel. Inspira, creix, queda't aquí 3. Queda't aquí 2. I relaxa. Perfecte, anem a la figura d'equilibri. Tornem a passar el pes del cos a la cama esquerra. Pots deixar el peu dret al costat, amb els dits del peu encara a terra, o amb la bamba, si porta. Posem les mans al centre del pit, allarga la columna, l'arbre. Sent que la cama dreta aguanta. Aquí està una mica activa. El peu busca arrels cap a terra. Deixa la mirada en un punt, sense forçar la vista. Queda't respirant aquí la postura. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. Si vols, queda't aquí. O, si pots anar una miqueta més enllà, aixecarem el peu de terra. Quedes aquí. O busca posar el peu a sota la teva engonal. I et quedes aquí. Vale. Respirem aquí. 3. Centra't en el que estàs fent. Les postures d'equilibri t'ajuden a estabilitzar el nostre sistema nerviós. I creixem. Les mans, eleva't cap al cel, inspira. I obre des del cor, expandeix la teva energia, sense caure, i si caiem no passa res. Perfecte, relaxa. Canviem de costat. Arrel a peu dret, cama dreta t'aguanta, està activa, mans al centre del pit. Busca un punt de referència a terra. Còmode, vés entrant en la postura, allarga la columna. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. Prova d'aixecar el peu de terra, queda't aquí. O busca posar el peu sota la teva engonal, queda't aquí. Omple pulmons 3. I ves creixent. Allarga't, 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 estira't. Inspira. I obre braços. Des del cor desfés la postura, relaxa cames, mou-te una miqueta. Perfecte. Porta braços al cel i mou-te aquí. Obre una miqueta cames, deixa el cap relaxat, ves cap a terra, pas entremig dels teus peus, lluny, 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 lluny. Perfecte, més lluny si pots. I queda't aquí, deixant caure tot el tronc endavant, el cap, mou una mica. Cervicals s'estiren, afluixa la cara, afluixa el coll, respira. Perfecte. Si vols, ajunta una vegada més, peus paral·lels a l'amplada de la cadera, pots flexionar una miqueta genolls, vèrtebra per vèrtebra, recupera la postura. Pots portar espatlles enrere i avall, moure's una miqueta.
Seguim amb els peus paral·lels, anem entrellaçant les mans a darrere de la lumbar, agafa't una mà amb l'altra o entrellaça-les, molt bé, i ves portant-les cap a terra, estirant braços i lluny del cos, obre el pit i porta barbeta amunt, cap al sostre, inspira, expira, relaxi si vols, la dorsal s'arrodoneix una miqueta i el cap cau. I fes-ne dos més. Inspira, obre. Expira. Perfecte. Queda't oberta. Respira aquí. 3. 2. Les cames t'aguanten. Poden estar una miqueta actives. Vale? Omple pulmons. Queda't com estàs o ves endavant i mans en direcció al sostre. Vale? Fins on arribis. Queda't aquí, deixa caure el cap i respira. Cames poden estar estirades o una miqueta flexionades. Si aquesta postura, les teves mans et queden enganxades a la lumbar i no les pots aixecar, deixa-te-les anar i porta-les direcció al sostre, però separades. Vale? Fem 3 respiracions aquí, plenes. Deixa caure el cap. Fem 2. Omple pulmons, deixa anar braços. Torna a moure espatlles, una miqueta el cap. Queda't aquí, relaxant la postura. Respira. Busca fer una pinça, potser allargar més la teva esquena. Perfecte, i quan en tinguis prou, vèrtebra per vèrtebra, podem recuperar la postura. Tornem a moure les espatlles una miqueta. Connecta una mica més el teu cos. Posa't còmode, deixa les espatlles enrere, el pit obert, còmode. Per últim, deixa caure el cap, la barbeta se'n va al pit. Molt bé. I ves portant l'orella dreta, l'espatlla dreta. Torna barbeta al pit, orella esquerra, espatlla esquerra. Barbeta al pit. Dibuixa un cercle. Canvia de sentit. Les teves espatlles, el teu coll agraeixen molt aquests moviments suaus. Perfecte, i pots deixant el cap al centre. Si vols també gira el cap a un costat, allarga aquí i gira el cap a l'altre. Vale, i ara sí, deixa el cap al centre. Ves deixant els peus, el pes del cos, els teus peus, connecta-hi. Connecta també amb la part alta del teu cap. I el teu cos al centre, que respira. Pots portar les mans al pit. Fem 3 respiracions plenes per acabar, sense pressa. Perfecte. Namaste. Moltes gràcies. Fins la propera.